Església de la Trinitat, poble de Zaborovia, regió de Tver, Rússia. Aquesta zona és molt freda a l'hivern, però no hi ha dispositius de calefacció a l'edifici de l'església. Els constructors no van fer ni una sola estufa. A l'hivern, la gent d'aquest temple morirà pel fred. A l'ortodòxia hi ha rituals eclesiàstics molt llargs. El clergat va haver d'adequar el local per a l'època de fred. Van instal·lar una estufa metàl·lica en aquell lloc. La xemeneia es va estendre cap amunt. Vaig haver de fer un forat a la paret del temple per portar la xemeneia fora. Els camins del Senyor són misteriosos. L'home és una joguina de voluntat feble en mans dels déus. Per què em fes escalar parets? Si Déu no fes créixer arbres aquí, moure's seria molt més fàcil. Intentaré apropar-me. Aquí tot s'esfondra, els maons tremolen sota els peus. Però Déu vol mostrar a la gent el passat real. Així que he de fer acrobàcies perilloses. Mirem més de prop l'obra dels pecadors. Quin forat més terrible. Es van trencar molts maons de la paret per instal·lar una xemeneia aquí. Evidentment, aquest forat terrible no va ser planificat per l'arquitecte. El forat va haver de ser perforat després del canvi climàtic. Els historiadors no volen dir que antigament aquí feia calor durant tot l'any. He de tornar amb compte. Senyor, per què vas fer créixer aquest maleït arbust? Quan es va construir aquesta església, a Rússia no hi havia ni hivern ni fred. Però després va passar el desastre climàtic. Vam haver d'instal·lar estufes i trencar les parets per treure les xemeneies. La història, la ciència i la religió amaguen el fet del canvi climàtic en el passat recent, però tenim proves sòlides.